Bé, continuem amb la segona part de la narració d'aquest tema 1, amb el punt on ens havíem quedat en el vídeo primer, en el vídeo A. I bé, correspon ara afrontar què implica la metodologia, perquè estem distingint, crec que ja ho hem fet en alguna de les frases que hem fet en l'altre vídeo. Hem parlat a voltes de metodologia i de tècniques referint-nos al mètode científic, o de tècniques pot ser no, però sí de metodologia. No? La metodologia seria l'estudi del mètode científic o la part sistemàtica de la ciència i que pretén comprendre el propi procés de la recerca, no els fets socials que es pretenen investigar, o sigui, com es fan les coses, no l'objecte d'estudi ja, que és una part ulterior de la investigació. La metodologia, nosaltres tal qual ho veurem i tal qual ho hem dividit en temes, la metodologia podria ser quantitativa o qualitativa i les tècniques, que és l'altre apartat, serien, o sigui, cada metodologia, tant la quantitativa com la qualitativa, tindria les seues tècniques de recerca. Per exemple, l'enquesta és una tècnica de la metodologia quantitativa. Les tècniques, aleshores, són procediments específics a través dels quals es reuneixen i ordenen les dades abans de sotmetre-les a les operacions analítiques. Un mètode implica l'ús de diverses tècniques, mentre que les tècniques s'engloben dins d'un mètode. El que us deia, no? Aleshores, les tècniques quantitatives, dins d'elles tenim, la metodologia quantitativa tenim diferents tècniques quantitatives, entre elles l'enquesta, però també l'observació sistemàtica. A través de l'observació, sense interactuar amb ningú, podem comptar les vegades que, no sé, per exemple, algú li pega voltes a un parc, no? Si això tingués algun sentit. Qualsevol comportament humà el podem reduir a números, a una comptabilitat. Per exemple, en estudis d'hàbits de vida, podríem fer-lo en compte d'una enquesta, podem fer-los a través d'una observació sistemàtica del que fa la gent, quantes vegades es renta les dents, quantes vegades va a comprar, quantes vegades, etc. No? Això serien tècniques quantitatives també. També ho serien amb fonts secundàries, que ja explicarem el que és. En fonts secundàries seria desenvolupar estudis estadístics a partir de les xifres que ja n'hi ha, per exemple, el cens de població. No? De tota manera, en cada tema, el tema 3 estarà dedicat a les tècniques quantitatives, la metodologia quantitativa i les seues tècniques, i el tema 4 estarà dedicat a la metodologia qualitativa i les seues tècniques. De la metodologia qualitativa tindríem tècniques com l'entrevista en profunditat, el grup de discussió, són coses que veurem també en el seu moment. Bé, això és una referència a la web en castellà, que no sé si està correcte, perquè ja us passaré també la informació de la web en castellà, que dona els mateixos continguts pràcticament que donem nosaltres, però si algú se sent més còmode amb el contingut en castellà, doncs no hi haurà cap problema en que es basen en aquests continguts perquè seran els mateixos. No? Val. Hem estat parlant en general de què és la ciència, de com s'investiga, quin és el mètode científic. Alguna al·lusió hem fet a les dificultats d'objectivitat de les ciències socials, també a les preguntes que poden fer-se les ciències socials o que de vegades es fan les ciències socials. I ara ja se centrem molt particularment en la investigació social. Ja no parlem de les ciències en general, sinó que parlem de les nostres, vosaltres també com a treballadores i treballadors socials,
quan feu aproximacions de tipus científic, les feu sota el paraigües de les ciències socials, no? Com nosaltres, els sociòlegs. La investigació social seria el procés pel qual ens preguntem sobre determinats aspectes de la realitat social i els donem resposta a través del mètode científic. Tindríem diferents tipologies o classificacions de les investigacions socials, segons la seva finalitat, segons la seva profunditat, el seu abast temporal, la seva amplitud o les seues fonts. Ara anem a veure detingudament cadascuna d'elles. La primera classificació seria segons la investigació social. Segons la finalitat. Disculpeu. Tenim dues possibilitats en aquest cas, investigació bàsica i investigació aplicada. Una investigació bàsica és quan es persegueix el coneixement i comprensió d'un fenomen social i es diu bàsica perquè és el fonament per a altres recerques. Això vol dir que és sobretot de tipus teòric. És com estudiar, com posa l'exemple, la identitat com a resultat de la relació amb els altres. La relació nosaltres els altres, no? Que és una qüestió bàsica en els estudis d'identitat. Això requereix afrontar-ho prèviament a investigacions de tipus més particular, no? Més aplicades, que seran les que tenim baix, no? Un altre exemple seria si estudiem els mecanismes de consum, no? Els mecanismes pels quals nosaltres consumim i ho fem d'una manera determinada, no? Aquests mecanismes, o la part psicosocial d'això, de l'acte de compra, que podria ser coses més de la ciència mercadotècnica, donarien peu després a estudis aplicats sobre consum, no? Però primer hem de saber conceptualment i la manera més o menys a fons de com es produeixen els fets socials, els fenòmens socials, no? I la investigació aplicada busca millorar i solucionar els problemes concrets de la societat, primer posant el focus molt concretament a una part de la problemàtica sobre una qüestió determinada, sigui el consum, la identitat o el que sigui, no? Aquí tenim algun exemple d'efectes de l'atur en la comarca de l'Alt Vinalopó, o seguint el que hem dit sobre l'identitat, el sentiment identitari en la comarca de l'Alt Vinalopó i la seva relació amb la cohesió social. Això és una investigació aplicada, quan ja posem un marc geogràfic, una unitat d'anàlisi, en fi, tots aquests elements poblacionals o el que siga, estem ja aplicant uns coneixements teòrics a un àmbit específic de la realitat social, no? I fins i tot elements molt concrets de la realitat social. Després tindríem les investigacions socials segons la seva profunditat, segons si les veiem de manera superficial, o sigui, actuem de manera superficial amb els fets socials, o s'endinsem o busquem finalitats últimes a aquestes investigacions. En aquest sentit, deixeu-me que comenci per la del mig, que seria un poc l'ordre lògic, gairebé millor que començar per la descriptiva, és l'exploratòria. En el cas l'exploratòria, que es diu que poden tenir caràcter descriptiu o exploratori, però el que distingeix a les exploratòries de les descriptives, que les explicaríem després, és el seu caràcter provisional. Una exploratòria, en definitiva, el que pretén és aproximar-nos al tema d'estudi. O sigui, no estem fent una investigació de principi a fi amb un objecte concret i iniciant-la i acabant-la amb una finalitat clara, no? El que té un estudi com a característica, un estudi exploratori, és que és una investigació tentativa. Igual no sabem massa sobre un tema, sol passar en aquests contextos,
Nosaltres estem fent una investigació d'un altre tipus, per exemple, i hi ha un aspecte parcial del qual no sabem massa, tampoc volem posar molt el focus sobre aquest aspecte parcial, però volem saber un poc de què va, no? Aleshores podríem fer una investigació exploratòria que ens farà conèixer més o menys de què va, doncs sabent, llegint sobre les principals investigacions o fent alguna observació sobre camp però lleugera, de poc temps, i amb això ja tindríem prou, no? Més o menys. O igual això ens informa sobre que tindria tot el sentit incorporar-ho a una línia d'investigació, no? Aleshores, la investigació exploratòria pot acabar sent aquesta exploració, però també pot acabar possibilitant una investigació completa, no? Això seria l'exploratòria. Després tindríem, amb una mica més d'implicació, una investigació descriptiva, que solen ser investigacions quantitatives, de descripció de fets, pràcticament. Com diu ahí, té com a objecte central el mesurament precís d'una o més variables dependents en una població definida o en una mostra d'una població. Per exemple, característiques dels joves aturats en la comarca de l'Alt Vinalopó. Però també podria ser pautes de consum dels joves en la comarca de l'Alt Vinalopó. Això implicaria encara més variables, perquè veuríem tipus de compres que es fan, tipus de consum d'oci, de consum alimentari, en fi, el que siga, no? Però sempre fent una aproximació per damunt, quantitativa, doncs al final sabríem que el 68% li agrada o consumeix sèries de televisió, no? El 34% compra música a través de diferents canals, no? Pues coses d'aquest estil. I no buscaríem molt més enllà. En canvi, la segona, l'explicativa, a banda de recuperar aquesta informació, de tindre dades precises sobre percentatges, etc., acabaria explicant per què es produeixen determinats comportaments. Això com es fa? Doncs estadísticament a través de la relació entre variables. Es veuria les relacions d'influència entre una i altra variable. Per exemple, influència de la desocupació en els patrons familiars en la comarca del Baix Vinalopó. Què hauríem d'estudiar ahir? Hauríem d'estudiar quines són les famílies o els membres de famílies que estan desocupats i què implica això després en la construcció i reproducció de les famílies en la llar, no? O sigui, si tindre o no treball fa que hi hagi més matrimonis, si el que arriba a l'atur fa que hi hagi més separacions o divorcis, etc. No? Pues coses d'aquest estil. Bé, i exploratori ho hem vist. La quarta, predictiva, seria com una investigació explicativa amb un pas més enllà. I aquest pas més enllà s'assenta sobre l'estadística inferencial. O sigui, una estadística que permet tindre una major seguretat sobre els resultats que s'obtenen. Aquestes relacions explicatives tindrien tal potència a través de, ja dic, de la inferència estadística, que ens permetrien predir comportaments. Diríem, si algú està aturat, no? Com en l'exemple anterior en l'explicativa, si hi ha una persona aturada, té més possibilitats de que en el futur acabe divorciant-se perquè les situacions de dificultat econòmica al final deriven en una crisi dins de la llar i tal, no? És un exemple, però com podríem posar altres, no? També en l'estimació de resultats de les eleccions. Podríem dir que determinada
determinat perfil de persones tenen més probabilitat de votar a un partit o altre. I d'aquesta manera podríem predir el comportament futur el dia de les eleccions. Per exemple, que els que tenen tal comportament lligat a una ideologia voldrà dir que té més probabilitats de que, o sigui, una ideologia concreta pues, implicarà per diferents càlculs que s'han fet a partir d'altres estudis, implicarà que hi ha més probabilitat de que vote a tal partit. No? També, pues, no sé, el ser d'una determinada religió o ser confessional d'una determinada religió implicarà més probabilitats de votar a tal partit. I així, no? També els sondejos permeten donar un estat d'opinió concret que inferisca que és possible que la distribució del vot siga d'una manera determinada. Com sabeu, aquestes coses en les ciències socials no són d'una precisió, o sigui, no són aproximacions probabilístiques. Hi ha més probabilitat de que passe tal cosa. No és el mateix que amb estudis de repetició sobre, per exemple, cèl·lules, com comentàvem l'altre dia, o bactèries, o el que siga, en comportaments simples, aquestes prediccions sobre la base dels estudis ens permeten amb una exactitud altíssima fer una predicció. O sigui, si hem comprovat que 200.000 cèl·lules analitzades amb una tècnica com siga, en laboratori, que reaccionen a la llum amb l'alliberació d'una enzima, per exemple, com passa en alguns casos, nosaltres estarem capacitats per a dir que la cèl·lula 200.001, la pròxima cèl·lula que analitzem d'aquestes característiques, reaccionarà a la llum lliberant una enzima. És aquesta la capacitat predictiva, el poder explicatiu de quan hi ha una alta probabilitat. No? Finalment tenim els estudis d'acció que podrien ser descriptius, bueno, descriptius rarament, però podrien ser explicatius, predictius en origen, però del que es tracta en últim extrem és que acaben implicant la solució de problemes. Són estudis que es fan per acabar donant suport a la comunitat, als membres d'una comunitat o a un territori concret que es fan com a servei. No? O sigui, és un estudi d'acció perquè capacitarà a una població determinada per a modificar la seva realitat. O sigui, s'estudia per a canviar les coses, més o menys, no? Per a transformar. Això és característic de gran part dels estudis des d'una perspectiva dialèctica, que són el que veurem en el tema 5, les tècniques dialèctiques. Per exemple, hi teniu plans per a la prevenció del consum de drogues, també no sé, plans d'inclusió social, que són plans sobre els que soleu fer els sociòlegs, però molt freqüentment treballen en els treballadors socials o ho encarreguen treballadors socials municipals. Per això, com comentàvem l'altre dia, és important que els treballadors socials estiguin familiaritzats amb les tècniques i els mètodes d'investigació perquè d'aquesta manera estaran capacitats tant per a encarregar-los com per a llegir-los. No? I això és el principal fonament d'aquesta assignatura dins d'aquest grau. No? Bé, tercera classificació, l'abast temporal. Aquesta és molt senzilla. Tenim estudis sincrònics i estudis diacrònics, que es poden dir també sincrònics o transversals i diacrònics o longitudinals. Un estudi sincrònic és el que es produeix en un moment concret, en un temps concret.
Per exemple, si fem l'estudi que comentàvem abans del consum dels joves del Baix Vinalopó en 2021, o sigui, ara mateix, això seria un estudi sincrònic. No hem fet un estudi abans per a comparar-lo amb el que estem fent ara, ni tenim previsió de fer-lo després. Només farem aquest estudi, ens l'han encarregat i el farem una única vegada, no? Com ahir, situació de la desocupació d'Alacant en el 2011. En canvi, l'estudi diacrònic o longitudinal estén la seva anàlisi a una associació de temps determinats, un període temporal. N'hi ha autors que diuen que si tenim dos temps, dos unitats temporals, per exemple el 2014 i el 2021, ja és un estudi longitudinal, ja podem comparar dos dates i això implica que diguem, ha augmentat els valors, ha disminuït, ha canviat d'una manera determinada, l'altra, o sigui, ja podem comparar d'aquesta manera. Però hi ha altres autors més estrictes que diuen que un estudi longitudinal seria aquell que se situa al llarg d'un període, per exemple, del 2010 al 2025, i fa una mesura repetida una volta a l'any, per exemple, o dues vegades a l'any, del mateix estudi per a comparar l'evolució. Tant se val que tinguem que considerem diacrònics una cosa o l'altra, el cas és que això siguin nosaltres anem a considerar sincrònic un temps només i diacrònic dos o més preses de temps, no? Però també es podria dir que el de dos preses només seria un sincrònic de repetició. Però vaja, vosaltres no, sense el més lío, si n'hi ha una presa de temps, una investigació en un temps concret és sincrònic i més d'una diacrònic. Bé, segons l'amplitud tindríem dos o tres, ara us comentaré per què, possibilitats d'investigació. Tindríem estudis microsociològics que fan referència a grups xicotets i mitjans i macrosociològics que fan referència a macrogrups o grups molt nombrosos. No? Enmig podrien tindre els grups, les investigacions mesosociològiques, o sigui, està micro, xicotet, meso, mitjà i macro, gran. Aquestes serien les tres possibilitats, ahir en teniu dos, però també podeu considerar la tercera o la de mig, meso. Com a unitat, què seria microsociològic? Doncs, com posa en l'exemple, un barri, el barri de la Florida d'Alacant, això és micro, evidentment. No? Un barri és una unitat micro, un districte és una unitat micro, una pedania és una unitat micro, un municipi també és una unitat micro, fins ahir. Municipi, unitat micro, és la més gran. Una unitat meso ja seria comarca o província. O agrupació de comarques, per exemple, no sé si algú de la classe ho és, però les comarques centrals valencianes, que impliquen diverses comarques i s'utilitza aquesta gran unitat per a diferents coses, recuperant l'antiga governació de Xàtiva, la governació de Xàtiva medieval, són les comarques del sud de València i les del nord d'Alacant, el Alcoià, el Comtat, les Marines i des de València per la Safor, Vall d'Albaida, Costera, més o menys això, no? Serien les comarques centrals. Eixa és una unitat meso. Una unitat meso ja són, doncs, això, fins ahir. Agrupació de comarques, agrupació de comarques, província, com a molt. I la macrosociològica ja serien des de la comunitat autònoma, més o menys, cap amunt. Comunitat autònoma, estat. Hi ha algú que considera que l'autocomunitat autònoma seria meso encara, però vaja, la macro segur és l'estat, Espanya en el nostre cas, i les unitats continentals com la Unió Europea, coses així serien unitats macro. No? Val.
I finalment, crec que és la darrera, no sé si queda alguna més, però bueno, en qualsevol cas, aquesta, la de fonts d'informació, serien investigacions amb fonts primàries o amb fonts secundàries. Les investigacions amb fonts primàries són aquelles en les quals nosaltres fabriquem, entre cometes, o produïm la informació. És una informació de primera mà, que nosaltres hem anat al camp, al carrer. Es diu camp, quan fem treball de camp vol dir que fem enquestes, entrevistes entre la població, en les seues cases o pel carrer o el que sigui. No? Doncs quan fem això, siga amb grups de discussió, entrevistes, enquestes i tal, si ho fem nosaltres, són fonts primàries. Són investigacions en les quals les dades són de primera mà, arreplegades per la investigació per a aquells que la fan. Una enquesta, si fem nosaltres una enquesta, serà fonts primàries. Les fonts secundàries, en canvi, són aquelles en les quals nosaltres parasitem, entre cometes, la investigació d'altres. Operem amb dades i fets arreplegats per diferents persones i per altres investigacions. Per exemple, quan fem investigacions amb el cens de població de l'Institut Nacional d'Estadística o amb el Padró Municipal d'Habitants, també de l'Institut Nacional d'Estadística, estem fent treball amb fonts secundàries. Això en ciència, aquesta còpia, aquest hipotètic plagi, està legitimat en ciència. O sigui, en ciència es pot copiar sense cap problema. El que s'ha de fer és sempre citar la font. No es pot fer agafar el que diuen altres sense citar la font. Això és evident. I és molt comú, per exemple, quan nosaltres fem una investigació, un article acadèmic, per exemple, sempre té una part, no sé si ho comentàvem en l'altre vídeo, en una altra qüestió, fem primer el que es diu un estat de la qüestió, o sigui, ho comentàvem l'altre dia, i aquest estat de la qüestió és, que és la part teòrica, això ho mirem amb el cercle de Wallace, es construeix a partir del que altres han investigat. I nosaltres fem un repàs exhaustiu sobre el que altres, o els més destacats d'altres que han investigat sobre la mateixa qüestió que nosaltres, i això ho compilem sempre citant. Això ho ha dit McAdams, això ho ha dit Bauman, això ho ha dit Steinman, López i Garrido, qualsevol dels investigadors de la matèria que nosaltres estem abordant. I ho citarem de manera precisa i no passarà res, perquè això entra dins de la lògica d'una investigació. Després podem o no aportar la nostra pròpia informació primària perquè hem fet una enquesta o el que siga, no? Però no tindria per què, perquè l'estudi pot ser a partir de fonts secundàries, de les dades que tenen altres. No? O sigui, les fonts secundàries poden ser tant investigacions completes d'altres, que actuarien per a l'estat de la qüestió o el marc teòric, com dades que han fabricat altres institucions, com el Centro de Investigaciones Sociológicas, el Instituto Nacional de Estadística o el que siga. No? Això serien dades de fonts secundàries i investigacions com a fonts secundàries, en un cas i l'altre.